Centelles ha presentat aquest dimarts el projecte de creació d'un parc solar públic pioner a tot Catalunya. Es tracta d'una instal·lació a la teulada del Teatre del Casal Francesc Macià que permetrà generar i distribuir energia per diferents equipaments municipals en primera instància i amb un benefici final dels usuaris de l'empresa energètica pública de Centelles. Centelles té la particularitat de tenir la xarxa distribuïdora, que això sí que és molt difícil que altres municipis ho puguin implementar. El fet de la comercialitzadora, doncs, és un exemple que, malgrat el context actual, es pot analitzar, i el que és més important és una empresa generadora pública. I igual que altres municipis estan optant, i és un projecte molt interessant, amb comunitats energètiques, nosaltres optem per un model que és l'Ajuntament amb les seves empreses, les que comercialitza, distribueix i genera energia, i això sí que ens fa, doncs, sentir-nos orgullosos de poder generar energia, però és que també els interlocutors són molt més fàcils. Els interessos de grans companyies en l'àmbit local no es veuen amb tants bons ulls projectes d'aquestes característiques. En canvi, nosaltres, des d'un particular fins a una administració, sigui un teatre com el que estem avui, un pavelló com podríem estar, o amb la majoria de centres educatius del municipi públics, doncs són exemples de que hem promogut l'autoconsum. Aquest projecte s'ha fet amb la col·laboració econòmica de la Diputació de Barcelona, que en global ha repartit fins a 19 milions d'euros per a projectes energètics a la comarca d'Osona. Centelles rebrà fins a 1,5 milions d'euros per implementar aquest projecte. De fet, aquest i d'altres projectes, tots ells, us haig de dir, de municipis petits o mitjans, a vegades sembla que les grans urbes hagin de liderar les polítiques. En aquest cas, nosaltres hem de dir que els municipis petits i mitjans no només han liderat, sinó que d'alguna manera també han condicionat el projecte Renovables 2030. I dic han condicionat perquè a nosaltres ens va ajudar molt a entendre, quan vam sortir de Centelles, que havíem de tenir el mateix tipus d'ajuda independentment de la dimensió del municipi. El que havíem de fer és basar-nos en els projectes i basar-nos en la quantitat d'energia que aquests projectes volien posar a disposició de la ciutadania, reduint, sobretot, crec que d'això en parlem massa poc, però reduint, sobretot, que és el nostre principal objectiu, les emissions de CO2. La feina de Centelles amb la Diputació ha donat els seus fruits i la relació de col·laboració amb el Departament d'Acció Climàtica ha estat llarga. Ara, des de la Diputació, volen que Centelles serveixi d'exemple per a altres municipis. És imprescindible que l'Ajuntament vingui i expliqui el seu projecte. Aquesta és la fase que ara vindrà. Centelles, sota el meu punt de vista, el que ha fet és veure les seves potencialitats, redactar els projectes, que sembla una cosa molt simple i senzilla, i no ho és, no puc fer-ho, però hi ha molts municipis bastant més grans que aquests que no han pogut o no han prioritzat aquesta feina. Centelles ho va fer, per això han pogut entrar en aquesta convocatòria. De fet, és una convocatòria que acaba el dia 30. Ara mateix, a la mateixa, hi ha més de 120 ajuntaments amb 218, 220 projectes. Hi ha alguns que ja tenien la feina feta, i en aquest cas jo crec que un cop aquesta obra, aquesta inversió estigui executada, la part que Centelles des de la supramunicipalitat, si m'ho permeteu, demanarem, és que aquest projecte s'expliqui. Que s'expliqui a la província, que s'expliqui al conjunt de Catalunya i també que traspassi fronteres i que pugui ser explicable i replicable amb altres parts del conjunt d'Espanya. Els terminis perquè aquest parc solar públic comenci a funcionar són relativament curts per la previsió i la gestió que s'ha fet dels projectes i a mitjans del 2023 ja podria estar produint energia. Aquest és el primer parc solar públic de tot Catalunya i Centelles l'ha pogut portar a terme gràcies a la seva empresa municipal d'energia.